vuitena jornada d'adolescència a les Terres de l'Ebre abordarà la salut mental de joves i adolescents. Es tracta d'una jornada dirigida a professionals amb l'objectiu d'aglutinar totes les actuacions de promoció de salut que s'adrecen a infants i joves. El director territorial de Salut, Joan Nin, ha afirmat que la pandèmia ha fet aflorar malalties i trastorns que estaven ocults, fet que s'ha notat amb un increment a les consultes infantojuvenils. Sí que hem notat que s'han augmentat realment el número de consultes. I també hi ha una cosa que, fixeu-vos que he dit al començament, que hem passat de l'època, sobretot en països industrialitzats, com és el nostre, hem passat de els motius, diguéssim, d'atenció amb la part amb aquesta població infantojuvenil, abans eren les infeccions, eren les carències alimentàries, ara l'estar en una societat industrialitzada, fixeu-vos que els motius han canviat. Els motius de consulta, doncs, són els hàbits tòxics, les alteracions mentals, les alteracions alimentàries, però no per falta d'alimentació, d'aliments, sinó tot el contrari. I la pandèmia que ha fet aflorir totes aquestes inquietuds que tenien les persones que estaven potser en hibernació o les passaven de forma individual, doncs això s'ha col·lectivitzat amb la societat. La directora territorial d'Educació, Montse Perelló, ha insistit en la importància de visibilitzar i, sobretot, deixar d'estigmatitzar aquestes malalties. Deixem d'estigmatitzar les malalties de salut mental, les estigmatitzem perquè encara són tabú i estem al segle XXI, però encara parlem de malalties mentals com si fossin un tabú. Això ja ho tenim superat amb altres malalties físiques, no? Els càncers, ja diem càncer. Ja no diem el mal dolent que deien els nostres pares o iaios. Doncs tenim una malaltia mental, tinc un familiar que té una malaltia mental, que deixin de ser tabú perquè les invisibilitzem. Doncs perquè la nostra societat és la societat de l'èxit, no? Els nostres adolescents s'emmirallen amb aquelles persones que tenen èxit. El que provoca aquesta invisibilitat és que tardem en diagnosticar. I si tardem en diagnosticar, doncs com qualsevol altra malaltia, tindrem més problemes. Per tant, hem de prevenir-les, les hem de diagnosticar. Aquesta jornada s'engloba dins el Pla Salut, Escola i Comunitat. S'han inscrit més de 400 professionals en ponents, com la secretària de Salut Pública, la doctora Carmen Cabezas, o el doctor en Biologia i investigador de la Universitat de Barcelona, David Bueno. El director territorial de Drets Socials, Felip Monclús, ha avançat que el govern elaborarà un pla específic per abordar la salut mental infantojuvenil. El govern reconeix també aquesta importància i prova d'això és que vindrà a la inauguració el director general de Joventut, l'Àlex Sastre, el senyor Àlex Sastre. Segur que ell ens parlarà també d'un tema que el govern s'ha marcat com a objectiu, que és l'elaboració i l'aplicació d'un pla específic per abordar el tema de la salut mental infantil o juvenil, que tindrà especialment atenció a temes com el suïcidi juvenil o els trastorns alimentaris. La jornada tindrà lloc el proper dimecres 27 d'octubre a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa.